Una gran celebració orquestrada per la Fura dels Baus i amb l'aigua i el foc com a eixos principals donarà la benvinguda l'any nou la nit del 31 de desembre. Serà a l'Avinguda Maria Cristina i a les fonts de Montjuïc i tindrà un protagonista icònic, l'ésser del mil·lenni, una figura humana de ferro de 15 metres que abraçarà l'any nou quan 100 actors l'omplin i li donin vida. Aquest espai d'aquí, el 1928-29, tota la transformació que hi va haver, les fonts del Boigues, les quatre garres a darrere que ara s'hi han posat, aquesta perspectiva que hi ha amb les llums a dalt, les torres venecianes, no? és, un punt, és un punt quasi matemàtic per, per trobar-nos a tots i representar el que és la nostra cultura, la, la, la més profund de la nostra cultura, que és aquest sentit col·lectiu. Abans de l'aixecament d'aquest ésser que vol representar l'ADN de Barcelona, però els castellers de Sants faran una actuació on es fondran amb l'aigua i a l'hora de les campanades, que es podran seguir per dues pantalles gegants, esclataran volcans de foc i hi haurà una gran explosió rere la font màgica. Després, un espectacle pirotècnic sincronitzat amb les fonts posarà el punt i final. Tot plegat tindrà una durada d'uns 45 minuts i hi haurà raïm per als assistents. La intenció és que sigui un punt de trobada i un esdeveniment familiar. No es pretén fer una gran verbena, sinó que el que es pretén és fer un aconteixement puntual de fer l'arribada de l'any nou, crear un ambient d'empenta, d'il·lusió, de confiança en el futur. Volem generar entusiasme, optimisme, a banda d'oferir un acte de celebració que esdevingui tot un símbol a la ciutat, també es busca projectar al món la marca Barcelona, entrant a formar part del grup de grans ciutats amb celebracions de cap d'any que es veuen a les televisions d'arreu. Jo crec que la ciutat de Barcelona es mereix que, dintre dels molts aconteixements que es fan durant l'any, l'últim dia de l'any tinguem un acte important, com ho tenen algunes ciutats del món, i que any tras any com ha dit l'alcalde, el dia 1 les veiem per televisió i ens venen ganes de d'anar un dia en aquesta ciutat. Destinada als ciutadans, però també als turistes, la celebració de cap d'any de Barcelona pretén establir-se com un acte fix a la ciutat.